El nostre centre està ubicat al barri de Cerdanyola. És un centre amb una llarga tradició en l'àmbit de la formació professional. Les nostres arrels estan a l'antiga Escola d'Arts i Oficis que hi havia hagut a la ciutat, que es va crear l'any 1886. La majoria dels nostres cicles actualment els impartim en format dual, és a dir, els estudiants cursen una part del currículum a l'institut i una altra part del currículum la fan amb una empresa. I, evidentment, reben una retribució econòmica en format de beca salari o de contracte de pràctiques. Impartim 7 famílies professionals diferents. De la majoria d'elles en fem cicles de grau mitjà i cicles de grau superior. I les famílies doncs, van des d'administració, química, obres de la construcció, electricitat electrònica, manteniment industrial, mecànica i després automoció. Estic fent un mòdul dual, això vol dir que estic fent pràctiques pels matins, remunerades, i per les tardes estudio aquí a l'institut. Aquest fet de fer les pràctiques em convalia una sèrie de matèries a l'institut que els altres alumnes que no fan pràctiques pels matins doncs han de fer. Amb la formació professional dual no aconseguim que l'alumne adquireixi unes competències professionals molt més específiques i molt més acotades, donat que nosaltres adaptem la nostra formació a les necessitats de l'empresa. Per això estem en constant contacte amb les empreses i d'aquesta forma oferim una formació professional de qualitat. Un 70% dels alumnes que van cursar el seu cicle formatiu professional en format dual continuen treballant avui dia a l'empresa i aquest alt grau d'inserció laboral és un punt molt a favor d'una formació professional en format dual, en aquest cas. Cursar formació professional normalment fa que l'estudiant creixi molt de pressa. Creixi perquè veu que és capaç de fer moltes coses que ell ni tan sols s'imaginava.